coses enfileu, tot, tot ho enfileu. I quan ets gran tens un cabdell de fil petit, però amb un munt de coses enfilades. I què us agradarà? Aquests menuts escolten amb atenció el conte Un cabdell de fil màgic. És una de les gairebé 250 activitats que es duen a terme durant la 32a edició de la Setmana del Llibre en Català per fomentar la lectura entre tots els públics. Aquesta és la clau. El mercat català el que necessita són nous lectors i que llegeixin més del que llegim. La gent comença a tenir l'Espai de la Catedral i la Setmana de l'11 de setembre com una referència. Jo crec que això és fonamental i, per tant, vol dir més públic, hi ha més expositors, més oferta. Aquestes cases de fusta converteixen l'esplanada de la catedral en la ciutat de la lectura. Fins al 14 de setembre s'instal·len més d'un centenar d'expositors que mostren i recomanen els seus llibres. És una fira important per tot el que és donar a conèixer una miqueta el llibre en català del nostre editorial i també es fa, és això, una miqueta d'obrir portes al món del llibre de la nostra editorial. Sí. Tot el que sigui vendre més sempre ajuda. I si a sobre tens un espai que hi passa moltíssima gent com aquí i pots exposar el llibre català i que la gent s'apropi i miri i remeni, doncs sempre va bé. Durant 10 dies els amants de la lectura hi poden trobar tot tipus de publicacions en català i les novetats editorials d'aquest 2014. Estic buscant tema de Xina, però traduït al català. Per internet no trobo gaires coses i dic, doncs mira, vaig aprofitar que avui estic una mica lliure, dic, aprofitaré per donar un vistazo. Com cada any, la Setmana del Llibre en Català també ha programat presentacions de llibres, converses amb escriptors, itineraris literaris i espectacles. A més, a l'Espai i Quiosc s'hi pot trobar una mostra de més de 300 revistes editades en català.